estem en la fase d'idear. Anem a buscar idees originals des d'altres perspectives i noves connexions. Bàsicament, és replantejant-se tot. Aquest senyor és l'Alex Osborne. I segurament no el coneixeu, o algú no el coneixerà, però segurament que si jo us dic brainstorming, llavors direu, ah, sí, sí, això sí que em sona. Vale, anem a veure les regles. La primera, generarem idees individualment. La segona, una idea, un pòsit. La tercera, i no menys important, majúscules. Si algú em diu que no sap escriure majúscules, que m'escrigui en minúscules, però amb lletra clara, no amb lletra de metge. El motiu és perquè això anirà enganxat a la paret i tots els membres de l'equip, a una distància, hem de llegir quina idea estan plantejant. Vale? L'altra norma, no posem conceptes, desenvolupem una mica més la idea. No és el mateix que jo llegeixi un pòsit que diu col·laboració que un pòsit on diu crear una xarxa de voluntaris. Col·laboració presta confusió. Col·laborar entre què? Entre empreses, entre treballadors i empresa? Ho veieu o no? En canvi, si jo dic crear una xarxa de voluntaris, no crea cap confusió.